Història de Xixona. Avui que fem 50 programes hem decidit eixir al carrer i començar una nova sèrie que es diu Història de Xixona al carrer. El que anem a fer és el mateix, seguir contant històries però en els llocs que van ocórrer. Avui parlarem de la llegenda de la presència del rei Jaume I a Xixona, al Fort d'Oliveros, ací darrere. Ens trobem en la porta d'entrada de la vila medieval. Xixona és terra de terroners, geladers, aventurers, soldats valents, cures i religiosos. També és terra de història, d'aventura i de llegendes. Seguiu-me! Va ser Fernando Galiana qui, al seu llibre Història de Xixona, es va contar que el rei Jaume I va passar una nit al Fort d'Oliveros, que tenim així darrere, que està al costat del portal d'entrada de la vila i també molt a prop de la font del Grif. Esta llegenda s'enjunta en una tradició que diu que en l'any 1253, quan el rei Jaume I es trobava a Xixona, va manar transformar la mesquita islàmica en l'església cristiana de Santa Maria. Però què hi ha de cert en tota aquesta llegenda? Sabem que el 5 d'abril de 1253 el rei Jaume I va concedir als veïns de Llíria els usos i costums segons el Furs de València i també va ratificar el seu terme municipal en un document que està assignat a Sexonan. Fernando Galiana, en la seva història de Xixona, també parla d'una segona visita del rei Jaume I. Ens situem en el 2 d'abril de 1266, quan es troba el rei en Alacant després d'haver conquerit el regne de Múrcia i decideix tornar cap a València. I què millor camí que el camí major d'Alacant que passa per Xixona? Però aquesta visita no la tenim documentada. I això és tot. Ja saps, si ixes al carrer, adopta totes les medides de seguretat i si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.